Hola, hola, anem a acabar els sistemes d'equacions amb problemes. Aquests són fàcils, si voleu alguns més difícils m'ho dieu i feu un altre vídeo. Comencem per aquest. Xavi té 7 vehicles al seu garatge, bicicletes i tricicles. Llavors ens pregunten quantes bicicletes i quants tricicles té Xavi si sumen un total de 17 rodes. Llavors jo us he posat aquí uns passos en vermell que si sempre els seguiu és fàcil. El primer pas és identificar les incògnites, és a dir, si tenim x i y, què és el que ens pregunten? Ens pregunten quantes bicicletes i quants tricicles. És igual si li doneu la x bicicletes o la x tricicles. Jo faré en ordre bicicletes i la y tricicles. Molt bé, el pas 1 l'hem completat. El pas 2. Identificar els dos conceptes dels quals parla o dues relacions que parla l'enunciat. De què ens parla l'enunciat? De que té vehicles, de què més? Ens parla de bicicletes i tricicles, però ja ho hem dit aquí, per tant res. I de què més ens parla? Del Xavi i de rodes, és a dir, les bicicletes i els tricicles són vehicles? Sí, doncs aquí ja ens està donant una dada. I després ens parla de rodes, una altra. Llavors, ens apuntem, parla de rodes i parla de vehicles. Val, i ara anem a escriure el sistema. Hem d'escriure una equació per rodes i una altra per vehicles, sempre sobre els dos conceptes que parla o dos relacions són els que d'on surten les dues equacions pel sistema. Llavors, anem a fer de rodes. 17 rodes. Quina relació té? Si jo poso x més y, estic dient bicicletes més tricicles és igual a 17, vol dir bicicletes més tricicles són igual a 17. A 17, això és mentida, que sí? Com ho faríem? Ha de ser 17 rodes. I ens preguntem, quantes rodes té una bicicleta? 2. Per tant, multipliquem per 2 cada bicicleta. Si jo tinc 5 bicicletes, tindré 10 rodes. Per tant, 2 per x. I els tricicles, quantes rodes tenen? 3. Per tant, posem un 3 aquí. Vaig a borrar això perquè quedi una miqueta més net. 3 més. Llavors ara sí, les rodes de les bicicletes més les rodes dels tricicles donen 17 rodes. Ara sí. Ara l'altre, vehicles. Els vehicles són tricicles i bicicletes. Per tant, bicicletes més tricicles faran quants? 7 vehicles. Ostres, doncs llavors és x més y, bicicletes més tricicles, quants vehicles són? 7. Ara sí seria. I llavors ja tenim el sistema, aquest sistema que l'englobo així. I ara el calculem. Per calcular podem fer qualsevol dels 4 mètodes: substitució, igualació, reducció o gràficament. Jo ho faré amb substitució, per exemple. Llavors el que faré és primer agafar aquest i aïllar la y, per exemple. Llavors 7, aquesta x passa a l'altra banda, això ja ho passo més ràpid perquè en teoria ho sabeu fer. Llavors aquesta y d'aquí la posaré on? Aquí dins. Llavors, aquest pas 2x més 3 per y, però y és 7 menys x. Igual a 17, això ho arreglo i queda 3 per 7, 21, menys 3x igual a 17. Llavors, les x cap a una banda i els números a l'altra, espera que ho faré una miqueta més petit perquè càpiga. 2x menys 3x, aquestes són les x, i els números a l'altra banda. Per tant, el 21 anirà cap a l'altra banda, restant 17 menys 21, i això dona menys x menys 4. Per tant, arreglo això i ho poso positiu i ja tenim que la x val 4. Hem acabat? No. Vol dir que tenim 4 bicicletes, però ara ens falten els tricicles. Doncs aquesta x la posaré aquí. Llavors faré y igual a 7 menys 4. I això dona 3. Per tant, tinc 3 tricicles.
I fins aquí seria el superproblema. Com veieu, el pas més difícil és d'aquí a aquí, potser per saber quins números tinc, com multiplico, però quan fas uns quants surt bastant ràpid. Anem a veure un altre. Aquest és d'una prova, anem a veure. En un test d'elecció múltiple es puntuen 4 punts per cada resposta correcta i es resta un punt per una equivocada. Llavors, un estudiant què ha fet? Ha respost 17 preguntes, i obté 43 punts. Llavors, ell vol saber quantes va contestar bé i quantes malament. Com ho pot saber? Doncs anem a fer primer identificar les incògnites, és a dir, què ens pregunten. Anem a la pregunta, quantes va contestar bé i quantes malament. Doncs això serà la X i la Y. La X, contestar bé, per exemple, contestar bé, preguntes, no? Preguntes que va contestar bé, i la Y són preguntes que van contestar malament, o els errors, ¿vale? Ara, anem al segon pas. Dos conceptes a dues relacions. De què parla? Anem als números. Tenim aquí 17 preguntes i punts. És a dir, parla de preguntes, que hi ha 17 preguntes, i després té 43 punts. D'aquestes dues coses parlen. Per tant, les dues equacions del sistema aniran envers això. Anem a fer preguntes. Quantes preguntes hi ha a l'examen? Les que has contestat bé i les que han contestat malament són el total de les preguntes. Per tant, suposem que les ha contestat totes, si no ens dirien, i no sé quantes no ha contestat. Val? Llavors, preguntes bé i preguntes malament són 17 preguntes. Ara anem als punts. Com fan els punts? Anem a veure per aquí. Diu que 4 per resposta correcta i 1 es resta 1 per equivocada, per errònia. Llavors, a la X, que són les que estan bé, quan val cadascuna? 4. Per tant, ho multiplicaré per 4. Faré 4x. Cada pregunta B per 4 punts. I ara diu, resten les malament. Per tant, ja podem posar el signe de resta, perquè ho restarem. I quan val cada pregunta que fallem? Hem dit 1. Per tant, 1 per I, que és I. Val? Llavors no fa falta posar l'1. Aquest 1 és invisible aquí. Val? I això són els punts, per tant 43. Si sumem els punts que hem encertat menys els punts que hem fallat, seran 43 punts. I ara calculem. Jo ho faré ara per reducció, per què? Perquè veig que aquesta és la contrària d'aquesta, per tant això marxarà superaviat. Ho torno a escriure perquè veieu. X més Y igual a 17, 4x menys Y igual a 43. Val, i ara això faig reducció, ho tatxaré aquí, x més 4x són 5x igual a 60. Llavors, si aïllo la x, el 5 passa dividint, per tant la x valdrà 12. Què vol dir? Que ha fet 12 preguntes bé, 12 preguntes correctes. I ara vull saber la y, no he acabat. Per tant, d'aquesta mateixa aïllo la y igual a 17 menys x, per tant, i igual a 17 menys 12, que això són 5. Per tant, ha fet 5 preguntes malament. I fins aquí seria aquest problema. Qualsevol dubte en dieu i si voleu més exercicis m'ho dieu i jo els faig. Adeu!